avui analitzarem al canal la cançó de la Rosalia Milionària, que, com ja sabeu, és una cançó que s'ha fet en català, que és la llengua materna de la Rosalia, i que doncs, ha contribuït una miqueta a fer conèixer el català arreu del món. Abans de començar amb la cançó, us haig de dir que aquest vídeo el faré en castellà, explicaré doncs, el significat o la traducció del que està dient la Rosalia a la seva cançó, així doncs podreu entendre què és el que diu la Rosalia a la cançó. I també voldria dir que el català que utilitza la Rosalia en aquesta cançó no és 100%, diguéssim, correcte, estàndard, d'acord? Utilitza uns quants castellanismes, que és molt típic en persones d'aquí a Catalunya i sobretot aquelles que viuen més a prop de Barcelona. Som-hi! La Rosalia, que jo sé que he nascut per ser milionària, com si ploguessin sant els bitllets pels aires, un dia per Mumbai i el següent a Malta, sempre ben escoltada, prova de bala. En aquesta primera estrofa, la Rosalia ens diu el següent: que yo sé que he nacido para ser millonaria, como si llovieran lanzando los billetes por los aires, un día por Bombay y el otro día por Malta. Siempre bien escoltada, a prueba de bala. La paraula escoltada no és correcta en català. Hauríem de dir escortada, d'acord? Que és quan tens escortes que vetllen per la teva seguretat. Seguim. El que voldria és tenir un Bentley de color blanc i un de color verd, però tot això sé que no ho puc fer fins al dia que tingui molts diners. En aquesta segona estrofa, la Rosalia diu el següent: lo que querría es tener un Bentley, que es un coche de lujo, de color blanco y otro de color verde. Pero todo eso sé que no lo puedo tener hasta el día que tenga mucho dinero. Y lo que querría es tener... El que voldria és tenir fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100 fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100 fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment. I la tornada diu el següent: fucking money, man. Solo quiero ver billetes de 100 fucking money, man. El signo del dólar dentro de mi mente. Un petit incís, una correcció, és que en català hauríem de dir més senzillament a la ment o al cap. El signe del dòlar a la meva ment o al meu cap. D'acord? Seguim. Díselo, Rosy. Que jo sé que he nascut per ser milionària, perquè em tanquin al Louvre així com el Magba. Fucking money la mixtape. Cada dia celebrant el meu cumpleaños i 2 lleopards corrent pel jardí de casa. Altra vegada. Que yo sé que he nacido para ser millonaria, para que me cierren el Louvre y el Magba. Cada día celebrando mi cumpleaños y 2 leopardos corriendo por el jardín de casa, de mi casa. Hi ha un castellanisme molt evident i és la paraula cumpleanys. No hem de dir cumpleanys, hem de dir aniversari. A més, quan la Rosalia aquí diu perquè em tanquin el Louvre així com el Magba, ens està dient que li tanqui algú que treballa per ella al Museu Louvre o Magba només perquè ella hi pugui ser, d'acord? No que el tanquin i ja està, sinó que ella, doncs, s'hi estigui i aquells museus siguin només, diguéssim, només hi estigui ella, d'acord? Els pugui gaudir només ella mateixa. Ella, com a rica que és, doncs té tot un museu per ella. Seguim. El que voldria és tenir fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100 fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100 fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment. Porto 2 o de març fets amb coberts de diamants i un bloc caviar bang bang que te'l puc regalar. Llevo 2 Audemars, que son 2 relojes,
hechos a mano y recubiertos de diamantes, ¿d'acord? Y un Hublot Black Caviar Bang Bang, que es otro reloj de lujo, que te lo puedo regalar. Doncs bé, en aquesta estrofa la Rosalia continua fent ostentació de tot el que té. En aquest cas, ara, els rellotges de luxe, d'acord? Els Audemars i el Hublot Black Caviar Bang Bang, que això es veu que és un rellotge que és la crema de la crema. D'acord? Seguim. Tinc un xaval contractat perquè m'obri els regals de Nadal. Tanco el centre comercial i em menjo jo sol un gelat. Aquí diu el següent. Tengo un chaval contratado para que me abra los regalos de Navidades. Cierro el centro comercial. Se entiende que para mí, lo cierro para mí sola, ¿sí? Y me como un helado yo sola. Cava xampà, tot i botelles, bauti juliol, compro una estrella. Tinc una illa que té el meu nom. Doncs aquí la Rosalia continua presumint de tot el que té. Diu, cava o champany, abriendo botellas, bautizo el yote, tengo una isla que lleva mi nombre, pero lo que quisiera es tener... Aquí hem de fer una correcció. En català no hem de dir botella, hem de dir ampolla, d'acord? Popping significa obrint, sí? Obrint ampolles, i tampoc hem de dir bautitzar, jo bautitzo. La paraula correcta és batejo, d'acord? Batejo el meu fill, el iot en aquest cas, d'acord? Bautitzar i botella són castellanismes. Continuem. Però el que voldries tenir Fucking money, man. només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signa del dòlar dintre la ment. Fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signa del dòlar dintre la ment. Poking money la Altra vegada aquí la Rosalia acaba la cançó amb la tornada, amb el estribillo, que és la tornada en català, que diu així, fucking money man, només vull veure bitllets de 100, fucking money man, el signe del dòlar a dins la ment. Doncs bé, amb aquesta estrofa hem arribat al final de la cançó. Espero que us hagi quedat clar el que ens vol transmetre la Rosalia amb la seva lletra i que hàgiu après una miqueta més de català, d'acord? Doncs bé, ens veiem ben aviat en el pròxim vídeo.